sense els comuns no hi ha referèndum i, per tant, no hi ha una eventual independència? Pregunto. I per què no? I per què no? No, pregunto. Hi ha referèndum perquè hi ha una majoria parlamentària al Parlament de Catalunya, una majoria absoluta que s'ha compromès a fer un referèndum i, per tant, què farem? Doncs farem un referèndum, ja està. Ara, quants més siguem els que hi vulguem participar, quants més siguem els que ajudem, quants més siguem els que... Doncs molt millor. Ara, nosaltres no ens arrugarem, no ho hem fet mai, no? És a dir, quan en aquest país d'independentistes n'hi havia pocs... No sé, l'altre dia la presidenta del Consell Nacional del PDeCAT va dir que potser el referèndum no es feia. Tothom pot dir el que li sembli, nosaltres estem a favor de tothom, nosaltres respectem a tothom. En tot cas, la nostra posició és clara o no és clara? Quan en aquest país independentistes n'hi havia pocs, nosaltres hi vam renunciar mai, no hi hem renunciat mai, al contrari, per tant, ara que som molts, ara algú s'imagina que nosaltres renunciarem a fer allò que sempre hem volgut fer i que ens hem compromès a fer, per l'amor de Déu. Escolti'm una cosa, si hi ha inhabilitacions, per exemple... Queda clar, oi que sí? Sí, home, claríssim. Jo crec que sí. Si hi ha inhabilitacions, ho dic perquè això, Marta Rovira, per exemple, en vam parlar amb ella aquí en aquest mateix programa, ho dic perquè la data d'aquest referèndum és el setembre del 2017, però s'ha dit darrerament, depèn del que passi, es pot avançar. Què ha de passar per aquest referèndum s'hagi d'avançar? O què pot passar? Ho analitzarem entre tots ho decidirem, perquè afortunadament ens posarà pals a les rodes, segur, per tant, en això... Quantes no en tenim en aquests moments? Ara hi entrarem. Deixi'm acabar amb el referèndum. Esperi que li posi l'exemple. No, però és que després hi direm. Després hi direm. Lluís Ravella, Catalunya Ràdio, ho dic per tancar aquest capítol del que ens sortirà en referèndum. Demà ho sabrem, o a última hora de la cimera ho sabrem. Lluís Ravella, Catalunya Ràdio, aquest matí acaba de dir, agafant una mica com ho va plantejar el president Puigdemont, o referèndum, ha vingut a dir o referèndum pactat o referèndum pactat. Un altre 9-N no és la solució. Ho dic perquè aquest serà el moll de l'os. Jo torno a insistir. Escolti, nosaltres respectem les opinions de tothom i la nostra posició... Sí, però això no és una opinió, és una posició política. Escolti, nosaltres respectem les opinions de tothom. Jo ja entenc que vostè vol que jo opini sobre l'opinió i llavors un altre opinarà sobre l'opinió de l'opinió. Escolti, nosaltres estem aquí no per dedicar-nos a opinar sobre les opinions dels altres, sinó per fer la feina. I llavors, per fer la feina... Sí, però, senyor Junqueras, si l'opinió dels altres és que un referèndum que no sigui pactat no hi donaran suport, aquesta majoria sobiranista queda una mica més debilitada. Per això li pregunto, per aquestes declaracions de Ravella. No. Moment. D'entrada, no és una majoria sobiranista, perquè aquí hi ha gent que no se'n defineix com a sobiranista. És una majoria democràtica que està a favor d'un dret democràtic, que és el referèndum. No són sobiranistes, tots els que estan avui a la cimera d'aquesta tarda? No ho sé, si ho són tots, jo millor encara, no? Però, en tot cas, és una majoria democràtica que el que vol fer és utilitzar un instrument democràtic, que és el referèndum. Per tant, escolti, que tothom opini el que li sembli més oportú opinar. El que és rellevant no és el que s'opina, el que és rellevant és allò que fem. I allò que fem és que farem un referèndum. Per tant, des de tot el respecte a tothom, escolti, nosaltres treballem perquè nosaltres no som uns opinadors, ni uns opinaires, ni uns opinaristes. Som els responsables que aquest país se'n surti i, per tant, ens dediquem a que aquest país se'n surti. En tots els àmbits, en l'àmbit econòmic, en la gestió de la tresoreria, en l'àmbit del referèndum, en l'àmbit de la construcció de la república i dels seus instruments bàsics, de la hisenda, de la seguretat social, del sistema educatiu, del sistema sanitari, i, per tant, com que tenim molta feina, no podem estar tot el dia opinant del que ha opinat el del costat, diguem-ne.